Especialment, saben que hi ha ja en aquests moments vigent i continuar vigent fins al 9 de desembre la restricció de la mobilitat nocturna de les 12 de la nit fins a les 6 del matí i avui els anuncio també que continuarà 7 dies més el confinament perimetral de la, del conjunt de la comunitat valenciana. A més, l'empitjorament notable dels indicadors en dos ciutats de la nostra comunitat, Elda i Peretrer, ens porten a confinar perimetralment els seus territoris, els seus termes municipals. A partir d'esta propera mitjanit i durant 14 dies, els seus veïns i veïnes només podran eixir d'aquests dos municipis per anar a treballar, a estudiar, a l'hospital o per una emergència. En segon lloc, la resolució de la Conselleria de Sanitat implanta unes noves mesures addicionals a tota la comunitat valenciana que s'allargaran fins al 9 de desembre. Es tracta d'unes mesures més restrictives en allò que significa els aforaments fins ara en vigor.